La nova religió, productivitat i producció. El temps lliure és pecat, has de ser eficient, has de ser eficaç. Tot el dia de puto cul de la vida, no cal fer el ruc, a poc també es va lluny. Que perdre el temps també és guanyar, que intentar sempre guanyar temps al temps. Potser no cal i mentrestant la vida va passant, tota pedra fa paret. Que no està bé sentir-se mal per deixar coses per fer l'endemà, i no està mal sentir-se bé, de no estar fotent res de res, que ni tan mal quan estàs bé, que bé s'està quan estàs bé. Dia que passa any camper, dia que passa any camper. Que no m'haig de disculpar ni demanar perdó per no caure a rodó, que no sóc Superman, que només sóc humà. Estrès i més estrès, jo ja no sé què fer, que no arribo a tot, qui fa el capot no està obligat a més. Sempre hi ha algú a TikTok més ràpid i millor. Sol ser un paio amb trets asiàtics, dintre de no gaire, tots cap al psiquiàtric. Carregat com una bèstia, vaig com cagalló per sèquia. Que no està bé sentir-se mal per deixar coses per fer l'endemà. Que no està bé sentir-se mal per deixar coses per fer l'endemà. I no està mal sentir-se bé, de no estar fotent res de res, que ni tan mal quan estàs bé, que bé s'està quan estàs bé. Dia que passa any que empeny, dia que passa any que empeny. Descansar fins a estar cansat de descansar, cansat d'estar cansat d'estar cansat. Ja és hora de frenar, però no direm blat fins que estigui el sac i ben lligat. Que no està bé sentir-se mal per deixar coses per fer l'endemà. I no està mal sentir-se bé, de no estar fotent res de res, que ni tan mal quan estàs bé, que bé s'està quan estàs bé. Dia que passa any que empeny, dia que passa any que empeny, dia que passa any que empeny, dia que passa any que empeny.